La Federació d'Ensenyament no és un ente aliè, està dins de la comunitat educativa. Vosaltres i nosaltres som els mateixos. Som mestres, som professors, som professores, som alumnes, som pares i mares. El nostre sindicat defensa, per tant, la importància del consens dins de la comunitat educativa. Per tant, cal arribar a consensos en aquestes mobilitzacions. Defensem el professorat, defensem els mestres, defensem als pares, mares i el dret dels alumnes a l'educació. Per tant, en aquest sentit, ahí estarem. Per això les mesures que nosaltres proposàrem i que estan en la llista de mesures del sindicat de l'ensenyament, dins de l'autonomia dels centres, dins de l'autonomia de la comunitat educativa de cada centre, arriba un consens i, per tant, pacte totes les mobilitzacions des de la línia del consens i de la participació de tota la comunitat educativa. En aquest sentit, la Federació d'Ensenyament estarà darrere de totes aquestes mobilitzacions convocades. També cal plantejar aquí la importància de la dignificació de la nostra professió docent. No cal oblidar que en una situació com que estem, de tanto vales, tanto tienes, tanto puedes, en aquest moment el nostre sou és important de cara a aquesta valoració social. Independentment d'això, nosaltres cal mantindre el nostre esforç, el nostre treball a nivell de l'ensenyament per al màxim de qualitat de l'ensenyament públic valencià. I en aquesta línia estem treballant. Gràcies, companys, per participar en les mobilitzacions. Gràcies, companys, per arribar a consens dins del seno de la comunitat educativa.